El Lleida Esportiu ha caigut al tercer lloc de la classificació després d'empatar al Camp del Prat. Els resultats no han acompanyat aquest cap de setmana i el líder Llagostera s'ha allunyat a 5 punts dels blaus, mentre que el cinquè classificat també ha retallat distàncies. El campionat entra en la seva recta final i l'equip ho ha fet amb baixes sensibles a la zona d'atac. El Lleida està pendent de Juan Antonio Osado. Al davanter tarragoní li toca passar aquest dilluns pel quiròfan per una doble fractura de clavícula que l'ha de mantenir apartat dels terrenys de joc entre 1 mes i mig i 2 mesos. La baixa d'Osado s'afegeix a la d'Imaz i deixa l'equip curt d'efectius en atac, just quan s'encaren les 10 últimes jornades de Lliga. Tot plegat fa que l'equip tingui l'ànim un pèl tocat. Momentos difíciles porque las plantillas se confeccionan para todo el año y cuando te pasan estas cosas, pues el momento ahora de empezar a... Pero bueno, es más tema del míster y de sus planteamientos, y dentro de la plantilla pues jodidos porque sabemos que estando todos somos muy fuertes y sabemos que ahora pues esto nos puede debilitar un poco, pero eso más que nunca estar juntos y animarles sobre todo a ellos en todo lo que podamos para que se recuperen lo antes posible y que vuelvan al equipo. Les baixes obligaran ara que tots els futbolistes donin un pas endavant i mirin d'aportar el gol que no poden donar ara mateix Osado i Imaz. Potser ha arribat l'hora també per alternatives com la de Konaté. Sí, és una oportunitat, però no m'agrada com arriba. Som un grup i les baixes no són una bona notícia. Però el míster sempre ens ho diu, hem de ser solidaris i ara és el moment de fer que no es notin les absències. És una oportunitat, però no m'agrada la notícia. Bueno, pero por otro lado también lo bueno es que estamos en una situación bastante buena, que yo creo que también te pasa esto y estás esperando para meterte, pues siempre es más difícil, ahora estás ahí. Y bueno, hay que buscar lo positivo y es eso, y es que estamos arriba y que ya 21 sin perder y que ha estado faltando Jesús y aún seguimos sin perder, ya ahora sin Juan, a ver si conseguimos también aguantar y eso ya esperarles y que vuelvan lo antes posible. L'equip s'ha exercitat aquest dilluns amb una suau sessió de recuperació. Abans ha tocat xerrada, com en cada inici de setmana, per analitzar l'empat d'ahir al camp del Cué. Va quedar clar que d'aquí fins al final costarà puntuar davant de qualsevol rival. L'afició d'aquest Lleida no falla i ahir va acompanyar l'equip al Prat. Els de Celigrat van sortir a per totes des del primer minut i van fer el més difícil, avançar-se al marcador davant d'un equip que s'hi jugava la vida. Osado, al quart d'hora de joc, feia així el 0-1. Amb el marcador a favor, el Lleida va tenir el seu rival contra les cordes i va gaudir de bones ocasions per ampliar l'avantatge abans del descans. No ho va fer i a la represa va ser el Prat qui, a poc, es va anar tensant a la porteria de Pau Torres. El Lleida va començar a patir i finalment va acabar cedint l'empat quan faltaven 10 minuts pel final. Amb l'1-1, ocasions per guanyar i possibles penals no assenyalats. No és dolent l'empat, es porten 21 jornades seguides sense perdre i la posició de play-off segueix estant consolidada. El missatge, però, és clar, ja no hi haurà rival petit. El Prat ha fet molt per no perdre el partit i per donar-li la volta. A partir d'ahir hem tingut 2 ocasions clares de marcar, una molt rematat al travesser i a l'últim minut ha hagut un penal molt clar en una centrada, mà. Fa 4 o 5 setmanes vam jugar un partit contra l'Alcoyano a Traçat i en el minut 93 ens pitaren un penal semblant. Centres te pegant la mà, voluntari o involuntari, és igual, és mà. Avui no l'ha pitat. Podríem haver guanyat, però no vull treure ni una miqueteta de mèrit al Prat, perquè crec que el punt aquest se l'ha treballat moltíssim. El proper partit dels blaus serà el diumenge al Camp d'Esports contra l'Espanyol B.